Vam començar a guanyar des de casa, als hospitals, als supermercats, als balcons. Ara estem preparats per continuar guanyant, però aquest cop des de la pista, el pavelló, el gimnàs, la piscina, el carrer. Perquè tots ens hi juguem molt, fem-ho bé. Un país, un equip. Generalitat de Catalunya, 7 milions i mig de futurs.